Hem assistit a un funeral del procés. Des del 2012, 4 eleccions, 4 majories absolutes. Fins ara, el descens de 15 diputats de les 3 forces motores del procés, Junts, Esquerra i la CUP, fa evident el canvi de cicle i posa en qüestió els lideratges de Junqueras i Puigdemont, més encara després de la renúncia de Pere Aragonès. Ella és ara qui té l'encàrrec de resoldre la governabilitat. Ella ha de dir si vol fer un tripartit, si vol fer una sociovergència o si per contra busca abstencions per governar en minoria. De fet, això darrer potser seria el més raonable i el menys lesiu per a Esquerra Republicana i per Junts, negociar a fons aquest darrer escenari. La maniobra de Puigdemont d'intentar un govern amb minoria amb Esquerra Republicana i amb el vistiplau socialista tindrà més o menys recorregut en funció del que diguin el PSOE i el PSC. Depèn d'ells alimentar o no l'expectativa d'aquesta sortida. Sabem que Esquerra no està per la feina, no està per aquesta suma amb Junts. El problema és, a més, que si sortís donaria lloc a un govern autonomista, perquè la primera condició que posaria el PSOE seria que Junts i Esquerra es desprenguessin a Madrid de les palanques. Per tant, ni podrien demanar el finançament singular ni podrien demanar el referèndum perquè ja tindrien el govern de la Generalitat. Aquesta maniobra respon a un intent de guanyar temps per gestionar internament la possible sortida de Puigdemont de la primera línia o preparar-se per encarar amb més garanties una repetició electoral. Ara tothom fa el càlcul davant aquest possible escenari i vol temps i bons aliments.